Lo que está claro es que Europa tiene que decir con total claridad que no está dispuesta a dejar caer la economía y a las familias. Y eso pasa necesariamente por una reducción de unos precios especulativos en la energía que no tiene nada que ver con el libre mercado ni tiene nada que ver con una economía sana. El Gobierno de España sabe lo que tiene que hacer, la Generalitat sabe lo que tiene que hacer, hasta el extremo de que una empresa quebrada que era Parsagunt ya va por Parsagunt 3. Ya en el año 2009 se inauguró, quebró, y en el 2016 ha sido hoy el polo de atracción, el Ayuntamiento de Sagunto, el Gobierno valenciano, Ximo Puig al frente y el Gobierno de España. Y lo que hace falta es que Mazón se calle. Que Mazón no hay de ideas, porque ¿cómo le vas a explicar a Volkswagen que quiere invertir 7.000 millones en la Comunidad Valenciana, que tiene que haber una comisión mixta entre el Gobierno, que es con quien él tiene las relaciones y le ha solucionado los problemas, y las Cortes Valencianes para que opinen los grupos políticos sobre qué? I agrair una vegada més a tota la ciutat valenciana l'esforç de corresponsabilitat que s'ha fet durant tot aquest temps, gràcies al qual estem en les millors condicions d'afrontar aquesta nova etapa. Una nova etapa que, mentre el virus estigui present, hem de viure-la amb la màxima normalitat i amb la màxima precaució, i que fins no s'adopte una altra mesura per part del Govern d'Espanya i del Consell Interterritorial és necessari l'ús de la mascareta en tots els espais interiors. El nostre objectiu, i avui així en el Congrés dels Socialistes dels Ports Maestrat, és també un element clau. Què és el que volem? Nosaltres volem una societat en la que la gent tingui treball i seguretat per desenvolupar la seva vida des de la inclusió social en una societat oberta i en una societat inclusiva. I per això és necessari, més que mai, tindre garantida la sobirania energètica.